Doncs tracta a través de relats de parlar un poc, i com bé diu el títol, de parlar de manera irònica de la realitat que ens envolta i un poc, bueno, sí, són relats que parlen bé d'això, a través de la ironia, un poc de com és el món actual. La ironia, per a mi, i trobo jo que per a la majoria de la gent, és una espècie d'escut de defensa protectora que ens ajuda a mirar amb bon humor, entre cometes, la realitat. Bé, jo tenia molts relats, així i vaig començar a recopilar-los i em vaig donar compte que molts tenien en comú precisament aquesta ironia. I lògicament vaig descartar els que em va semblar que no tenien tanta ironia i precisament per això vaig fer el recull de relats que vaig titular Humors agres. Doncs sobretot ha suposat un gran honor i un gran goig veure que el teu treball ha sigut recompensat, anava a dir generosament, no? Pels jurats que van decidir que la meva obra era la guanyadora. Jo crec que has escrit sempre, quasi des que vas néixer, no? Però sobretot vas començar a escriure a partir de l'adolescència i és el típic, no? Que fem, jo crec que quasi tots, escriure pensaments, coses que se te passen pel cap, i a poc, a través de tanta lectura i lectura, perquè clar, jo com molts escriptors he estat sempre un lector voraç, vaig començar a imitar a aquests autors que tant admirava. Autors, jo crec que m'han influït tots, sobretot, ja ho dic sense modèstia, els bons, jo crec. Però bé, és el típic, des de Cien años de soledad de Gabriel García Márquez, els grans escriptors hispanoamericans de Vargas Llosa, i Julio Cortázar, Jorge Luis Borges, i després sobretot també la literatura nord-americana, des de Truman Capote fins Hemingway, i sobretot un autor que m'ha influït molt, Henry Miller. Bé, podríem començar des de la literatura nostra, en català, com tirant-lo blanc, fins a Cervantes, clar, però aquí no li han influït lectures així. I després podríem continuar per la literatura del segle XIX, Dickens i tot això, i continuar en els mestres francesos, Proust, Zola, Balzac, i una mica tots. I m'agradaria recomanar no, jo no soc ningú per recomanar res, però un llibre que m'ha influït molt, que és Solaris, de Stanislav Lem, que és una obra fins a cert punt de ciència-ficció, però és molt més que això, és una obra filosòfica, i no sé, m'agrada molt parlar d'aquest llibre. Tinc una miqueta de tot. Ara fa poc vaig acabar per primera vegada m'he atrevit a provar en la literatura juvenil, i és un llibre que tracta de barrejar un poc la temàtica històrica del regne de València del segle XVII, l'expulsió dels moriscos, i és una obra que jo com a mínim m'ho he passat molt bé. No sé què eixirà al final.